Acaba la temporada de creuers al port de Maó amb 97 escales, si fa no fa les mateixes que l'any passat, però una mica lluny encara de les 120 registrades el 2007. Per a l'any que ve són a la baixa, només 66 escales, però es manté la mateixa tendència dels últims dos anys, amb vaixells més grans i amb més passatgers a bord. La dimensió dels creuers ha estat tot just un factor determinant en l'increment del nombre de passatgers, que ha passat en els últims 10 anys dels 91.000 de 2007 als 115.000 de l'any passat. Els prop de 1.400 passatgers per vaixell d'enguany multipliquen per 2 la ràtio de creueristes de 2015 i representen un 18% d'augment respecte a la de 2017. Els passatgers que venen són d'un menor poder adquisitiu, perquè els preus dels creuers són més econòmics, i l'altre, que és el problema gros que tenim a Mo, és que les dimensions d'aquests creuers ens impedeixen, per una qüestió de seguretat, arribar fins baix de la ciutat. La solució, segons l'autoritat portuària, podria ser desembarcar els passatgers al moll de la Mola. No ho descartam, ho volem estudiar, creiem que ens hem d'obrir altres opcions, pot ser també un reclam per als passatgers, per als creueristes, has de desembarcar a un espai privilegiat com és el de la Mola. Quant a l'impacte, la despesa mitjana per passatger al port de Maó va ser l'any passat de 74 euros, superior a la de Palma i Alcúdia, però 6 euros inferior a la d'Eivissa.